Segons el calendari cívic, avui vivim el Dia Internacional de l'Educació i la jornada dels periodistes i de les periodistes, però no podem deixar de banda que es tracta del 1048 de pandèmia i el 340 d'invasió inexplicable de territori ucraïnès. Una conflagració que a mesura que passen els dies va prenent més força i s'enconen les postures. A més de la condemna moral que mereix haver deslligat a la invasió, s'han de fer tots els possibles per poder detenir aquest sagnant episodi bèl·lic, però, o molt m'equivoque, o a base de tancs Lleopard, no serà com es finalitzarà. Ni en els millors somnis veurem cedir en una mesa de conversa, en una mesa de negociació, el que el judoka ha conquerit a base d'una costosa campanya militar. Veurem com acabem o si no ens tocarà ajornar alguna presentació o exaltació fallera.